Ara fa 20 anys dels atemptats a les Torres Bessones de Nova York, una data, l'11 de setembre, que marca l'inici i al final, 2 dècades més tard, del que George Bush va anomenar la lluita contra el terror i el seu principal líder, Bin Laden. Poc després dels atemptats, Estats Units decideix envair l'Afganistan amb l'objectiu de trobar els responsables de l'11S. 20 anys després, el resultat és que ni Bin Laden va ser trobat a territori afganès, ni els seus responsables van ser portats a judici. Malauradament, els problemes moderns de l'Afganistan comencen molt abans, el 1979, amb la invasió del país que du a terme la Unió Soviètica. En el context de la Guerra Freda, Estats Units decideix intervenir per evitar un altre règim comunista i s'alia amb els rebels islàmics, que amb els anys acaben actuant de pares ideològics dels actuals talibans. Finalment, els comunistes perdrien la guerra i no seria fins al 2001 que els americans tornarien a entrar al país per arrasar amb el règim talibà i instaurar el sistema que ha durat fins fa només unes setmanes. Els resultats són clars. 20 anys de presència occidental no han servit ni per guanyar els talibans ni per construir institucions democràtiques fortes. La situació era tan esperpèntica que fins l'arribada dels talibans, el president afganès i el líder de l'oposició es disputaven el resultat de les últimes eleccions del 2019, celebrades al setembre d'aquell any i en les quals es va trigar 5 mesos a saber-ne els resultats. Si la manera en què s'ha realitzat aquesta retirada ha estat una derrota a nivell estratègic, geopolític, militar i moral pels americans, per altres potències, com la Xina, es converteix en una gran oportunitat. Els propis membres i portaveus dels talibans han declarat que la Xina és un país amic i confien en ells perquè ajudi a la reconstrucció de l'Afganistan. Fins i tot han promès garantir la seguretat dels inversors i treballadors xinesos. És més, els talibans, que són musulmans i haurien de tenir alguna simpatia pels uigurs, ja han declarat que no permetran que es posi en risc la seguretat nacional de la Xina. Al llarg de la història, moltes potències amb diferents mètodes han intentat aconseguir la pau a l'Afganistan. Totes, de moment, han fracassat. Ara, qui pren el relleu als Estats Units serà la Xina.